El Barça i l'USAP tenen força punts en comú. D'entrada, comparteixen el cor de molts perpinyanesos. Jo mateix soc soci de l'USAP des 20 anys i soc soci del Barça. També és el mateix com se diu, combat de la catalanitat i, esportivament, rugby amb l'USAP i el Barça, el futbol, és la millor cosa. Pel que fa a la filosofia de club, l'USAP, com el Barça, fa pujar al primer equip molts jugadors del planter que es formen al seu centre de formació. Els jugadors que treballen, perquè tenen la vida, sense treball no s'ho pot tenir res. Que treballen i que tenen la qualitat d'experimentar dins l'equip primera professional, hi ha pas problemes. Si tenen la qualitat, els entrenadors els fan jugar. A l'escola de l'USAP hi ha uns 300 nens i una trentena més al centre de formació professional, l'últim esglaó abans de debutar amb el primer equip. Love of hate, axes and axes, love of hate, axes and axes, so first it wanes and then it waxes. Ça y est, tout le monde écoute? En rugby, il y a des copains, on les appelle des partenaires, et les autres on appelle des... Et surtout pas, les adversaires, ce sont des copains. Il n'y a pas d'ennemis en rugby. Ça n'existe pas. C'est tous des copains. La preuve, à la fin, on se touche la main, on se fait un bisou, on boit ensemble. Il n'y a pas d'ennemis en rugby. Ça n'existe pas. Plus 11, thank the heavens for their elasticity. And that's for those who live and die. El català ha jugat en equip. Som alguns catalans que juguem al primer equip. Som una generació que hem pujat al primer equip des del centre de formació i per a nosaltres és un orgull. Som conscients que estem a un club amb una important tradició i història al darrere. Amb grans jugadors que han passat per les seves files i amb una identitat molt forta. Per tant, som conscients i és un orgull poder jugar aquí. De la mateixa manera que el Barça aposta pels joves talents de Catalunya, més de la meitat de la primera plantilla de l'USAP són de la regió de Perpinyà. La resta provenen de diversos països, per exemple, Camerún, Tonga, Argentina o Samoa. Per mi és un gran canvi, però tan bon punt em vaig establir vaig gaudir molt del rugbi, dels companys i l'afició. Gaudeixo molt a Perpinyà. A la darrera dècada, el rugbi mundial ha patit una absoluta revolució, fent que l'esport es professionalitzés. Abans només eren jugadors d'aquí, bàsicament, molts pagesos, i l'altre de la vila, dels pobles. Avui dia això tot ha canviat molt. L'any 1998, el pressupost de l'USAP era d'1,5 milió d'euros. Actualment, arriba als 16 milions. Encara que això sigui amb gent professional, notem un parell de coses que em semblen molt importants. Els jugadors d'aquí, sortits de Perpinyà, molt pocs van a jugar en altres llocs a França, perquè tenen això molt arrelat de jugar per l'USAP. I els millors jugadors que tenim, que juguen per l'equip de França, es queden aquí i no parlen de marxar. I per altra part, els de fora que venen aquí s'identifiquen molt ràpidament. És el cas, per exemple, d'Enrimas Álvarez Cairelis, segona línia de l'equip. Llegué aquí a Perpiñán en la temporada 2001-2002, o sea, en julio del 2001. Y también llegué quizás con un contrato de solo un año y se fue dando que jugué, que me sentí cómodo y me gustó la ciudad, me gustaba la gente, la región y así ya van 10 años. La majoria dels actuals jugadors són internacionals en les seves respectives seleccions i autèntics ídols de masses en el rugby mundial, però mantenen la humilitat i la proximitat de fa una dècada. Es un deporte donde se necesitan los 15 o los 22, 23 que estén como reemplazantes, así que donde la solidaridad es muy importante, donde el grupo es muy importante. El valor del planter i la importància de tots els components de l'equip. Pura filosofia Barça aplicada al món del rugby.